Rebut. Ah, sí, Martorell també. Ambientalista, doncs, finalment, el que paga el rebut, jo crec que és el que fa la millor política de fomentar la nova cultura de l'aigua. I els que estan conscienciats ja miren d'estalviar-la, però no creuen que amb unes quotes mínimes per rebut tan altes com les que ens graven, que en alguns municipis són de més de 30 metres cúbics, que mai a la vida arribaràs a consumir si el gastes amb tota normalitat, si no tens piscina ni gespa ni totes aquestes luxes innecessaris, doncs és evident, heu tocat una mica que s'ha de tocar gradualment el rebut, però amb aquests mínims tan alts el que fomentem precisament és tot el contrari, és el balafiament de l'aigua. Molt bé. Fem la tercera pregunta, perdó. Tenim una pregunta allà i després fem un segon torn de preguntes. Sí, perdó. Hem demanat tots de cop. Evidentment no podem fer totes les preguntes a la vegada. Hola, bona tarda. Jo tindria dues preguntes. Una pel socialista i la nova. La seva identificació no l'hem escoltat. Qui ets? Què passa? On vas? D'on Dic vens? Antonio Cuenca, soc de Vilanova, de la comarca del Garraf. Jo le agradaría dos preguntas, una al socialista y la otra al ciudadano. Mire, yo estoy en una comarca que es el Garraf. Disponemos de 11 millones, 14, 15 millones de litros diarios que no sabemos qué hacer. Lo estamos estirando al mar. Eso que somos una comarca muy pequeña. Como la comarca del Garraf, como el resto de Cataluña, no sabemos qué hacer con las aguas depuradas. Toda esa agua se podía aprovechar para riego y no teníamos que hacer tanto trasvase y tanta obra faraónica. Sencillamente es aprovechar el agua. La otra pregunta que me gustaría que me contestaran, estamos habiendo calles, estamos dejando unas calles preciosas, es verdad, pero aquel dinero no se podía gastar para poner depuradoras de aguas grises en todos los edificios, estaríamos ahorrando un 30%. Ara als socialistes, mire vostè està parlant de muntar sanalitzadores. Jo tinc una dubte. Si fem un pou entre 600 i 1.000 metres del mar, quanta sal tindria aquesta aigua? Si sabem que l'aigua del mar està a 34-36 grams de sal, quant tindríem allà? Jo crec que com màxim 6 grams. Està d'acord? Està aquí? Bueno, si no em contesta, continuaré. Estava dient a vostè. Si sap el que és una sanalitzadora i quan és... Ah, no? Bueno, però... Sí. Ah, no, perdoni. No, com pensava que era socialista. Perdoneu, Tenim un problema, no ho hem verificat prou. Ha sigut un error. Demano disculpes. Si sap que està dient que està molt d'acord con posar sanalitzadores. L'impacte que tenim al mar és molt gran. Quan si aprofitem, fem pou entre 600 i 1.000 metres del mar, tindríem 4 o 5 grams de sal. No creu? És molt més barat aprofitar aquesta aigua. Les aigües de les sanalitzadores, si no mesclem el 50% d'aigua dolça, és una aigua molt dolça, té molts àcids i no és bona per la salut. Per què el govern ha fet una llei que ha modificat, comparant amb Europa, el boro ha pujat la quantitat màxima? Per què? Molt bé, gràcies. Aquestes són les preguntes que m'agradaria que me contestés. Sí, suposo que també entendrà que les qüestions tècniques i vostè també podrà veure perfectament on estan posats els pous. Sí, però és que vostè veurà on estan posats els pous per extreure l'aigua de les desalinitzadores i no fa falta que li expliquin on s'extreu l'aigua de les desalinitzadores. En tot cas, jo crec que podem abastar qüestions més genèriques i no tan tècniques i tan precises sobre el tema. De tota manera, teníem en aquell moment 3 persones que han intervingut i demano a alguna de les persones de la taula o dels grups que han participat abans si tenen alguna resposta concreta o intervenció al respecte. El grup socialista.
Breument, perquè jo crec que sí que podem contestar respecte al... Què? Que los favors se tornen, No, a veure, breument. El tema de gestió pública, jo sí que és molt important aclarir aquest tema. A veure, la desalinitzadora la gestiona directament ATL, i ATL és una empresa 100% pública. El que estàs referint tu, i el problema que hi ha al darrere té a veure amb el que hem dit de la repercussió de costos. El problema que hi ha és que ATL ha de posar aquesta aigua en una xarxa i a darrere hi ha, efectivament, o ACBA, o la companyia municipal del Prat, o la que sigui, i entrem en el tema del cost. Però no perquè ella que més voldria com a gestió pública, és tot el que hem tingut el debat aquí, no m'hi extendré. El gran tema que hem d'abordar és evident, ara dic jo sempre he sostingut que precisament l'aigua de la desalinitzadora, no el 100%, estem parlant del voltant del 50-80% com a molt, per un tema de garantia, de períodes que s'han de tenir, cada any ha de tenir un mes de... Sí, tècnicament no ha d'estar mai al 100%, és absurd, però sí que hauria de ser una aigua base, precisament per ajudar més al tema de recuperació d'aqüífers, etc. El tema és que hem d'abordar en profunditat el tema de la internalització de costos. I això lliga amb l'altra pregunta que també has fet tu i que tens tota la raó i que jo sí que m'he referit quan he parlat del Codi de l'Aigua i en la resolució està. A veure, a través del consum mínim obligatori, molts ajuntaments paguen costos determinats, i fins i tot, perquè no dir-ho, els cànons que les companyies els estan retornant a l'Ajuntament, especialment en municipis turístics, en municipis de segona residència o en els altres municipis, perquè això és a dir, què hem fet? Estem generant estalvi en el consum de l'aigua i, per tant, des del punt de vista dels ingressos d'això, és una contradicció capitalista, diríem, perquè s'hauria de gravar en els consums màxims. Deixa'm acabar, és el que estic dient, és dir, què passa? Que dintre d'aquest pacte de l'aigua que haurem de fer, t'explico, estic dient què ens trobem és amb això. A veure, quan jo era conseller, i aquí els companys de mesa, molts eren diputats en aquell moment, recordaran que el 2004, els pressupostos del 2004, vàrem intentar colar una primera disposició que deia que les tarifes municipals s'haurien d'harmonitzar progressivament amb els trams del cànon per poder tenir un cert control. Es va armar la de Dios es Cristo. El món local es va rebel·lar totalment i ens la vam tenir que empassar aquesta. T'ho explico quina és la situació. I que lliga amb tot aquest. Al final el problema és aquest. El cost, què? No. Què? El debat no va ser exactament aquest. Però hi era aquest. Però no... No, és que és interessant perquè aquest és el gran tema de fons. És dir, està perfectament estudiat quin és el cost i a quan hauria d'anar el metro públic. Ho tenim. Sabem, i l'ACO ha dit i ho tenen tots els que estan a la mesa de l'aigua. El tema és el valor polític de les administracions locals en un tema tan sensible a la població de com fer-ho. I la manera de fer-ho és, per una part, progressivament, per una altra part, separant els temes de gestió de medi i per una altra part fent-ho d'un criteri social, és a dir, establint aquests mínims vitals i fomentant precisament que el qui estalviï per sota d'aquests mínims estigui primat. Per tant, això em sembla que està bastant clar. I respecte al tema tècnic, miri, això que vostè ha explicat, ja fa temps que un senyor ens ho va venir a explicar. És cert que per cada 100 metres hi ha X bars de pressió i que també s'ha plantejat fer les desalinitzadores subterrànies perquè la pressió es podria obtenir. De totes maneres, pensi que hi ha un tema de reutilització de l'aigua i si anem no a la desalinitzadora del Prat, sinó a la depuradora del Prat. A la depuradora del Prat té instal·lat de forma experimental un sistema quaternari de tractament. I allà hi surt una aigua més depurada que la de la desalinitzadora i que es pot veure. És un problema sociològic. Si vostè se'n va a Singapur i altres països asiàtics, vostè veurà aigua sortida de la depuradora amb estat de puresa que li diuen agua del cielo. Aquest és un tema cultural que s'haurà, com el tema de la recuperació per als usos. Per això, amb els dubtes que es plantejaven aquí de reutilització, sí s'ha de fer una aposta. Estem parlant de 70 hectòmetres, està parlant de 70 hectòmetres de reutilització a les conques internes de Catalunya a l'horitzó 2015-2025, és a dir, no és allò exagerat, jo crec que no és exagerat, però és que hi és molt possible. Mireu, ara actualment l'aigua surt d'una depuradora que no té més que un terciari i a vegades dolent, va al Llobregat, o al Ter, o al Muga, o el que sigui, i 2 quilòmetres avall hi ha els pous de captació del poble determinat, i no passa res. I és l'aigua que ha sortit de la depuradora. Bé, doncs, això
ha d'anar canviant, i els pagesos del Llobregat que van dir respecte a la reutilització de l'aigua. Jo me la pugeu,